I a l'exterior, l'autoproclamat president de Veneçuela, Juan Guaidó, ha travessat la frontera amb Colòmbia, tot i que té prohibit la sortida del país. S'ha desplaçat fins a Cúcuta, on ha assistit per sorpresa. El concert organitzat per recaptar fons per Veneçuela i ha visitat un magatzem d'ajuda humanitària acompanyat dels presidents de Colòmbia, Xile i el Paraguai. Guaidó assegura que alguns militars veneçolans l'han ajudat a sortir del país, tot un desafiament al govern de Nicolás Maduro. Des que es va autoproclamar president, Guaidó ha intentat en diverses ocasions aconseguir el suport dels militars. Obstaculizaron las vías. Dispararon a diputados que venían en caravana a la frontera. Tienen presos en este momento producto de eso. Y estamos aquí precisamente porque las Fuerzas Armadas también participaron en este proceso. El govern veneçolà ha ordenat tancar les fronteres amb Colòmbia i ha desplegat tropes per dificultar l'arribada d'ajuda humanitària. Avui és el dia marcat per Guaidó per fer entrar a Veneçuela les prop de 600 tones d'aliments, medicaments i productes d'higiene que ara estan emmagatzemats a Cúcuta. Fa dies que el líder opositor mobilitza els seus seguidors per garantir l'entrada d'aquests productes. El president Nicolás Maduro s'oposa a l'arribada d'ajuda i diu que no és necessària i que tot és una estratègia per promoure una invasió nord-americana del país.